explicat que al principi de tot que us ensenyaríem, que passejaríem per la televisió de Cardedeu. Ara estem entrant en les entranyes d'aquest edifici de televisió de Cardedeu, que hem de dir que aquest no és el primer edifici que es van des del qual es van començar a emetre les emissions de televisió de Cardedeu, sinó que aquest edifici es va construir l'any 1995, aquest edifici al carrer Avinguda Jaume Morató. Ara estem a l'espai del plató més gran de televisió de Cardedeu. En aquest local, des de l'any 1995, doncs, s'hi han fet diversos programes de televisió durant aquests últims 15 anys de moltes menes. Ja sabem que Televisió de Cardedeu té un programa insígnia, que és el Cardedeu Informatiu, al qual s'hi han dedicat més esforços i al qual s'hi ha treballat més intensament durant tots aquests anys, però a part hi ha hagut altres programes com Reportatges del carrer, Especial de Reis, eleccions, retransmissions de diversos actes, però tots actes i activitats vinculades amb les entitats del poble. Alguns exemples són el cicle de monòlegs, que ara podeu veure un dijous al mes després de l'informatiu, el country, qui pugui, de l'associació Xafa l'Amics del Country, l'Esports en Joc, que ha tingut dues edicions durant aquests anys, i un altre programa que es va rescatar fa 4 anys, que era El Temps. Fins i tot Televisió de Cardedeu teníem un home del temps. Així doncs, una llarga tirallonga de programes que han omplert l'oferta d'aquesta televisió. Iguals les mínimes. I pel que resta de setmana, en abans de previsió, hem de dir que possible... Cardedeu 10, dinar 0. No, ja. ¿Qué pasa? Que en mi casa no había dinero, mi padre no tenía para tabaco, o sea que se tenía que hacer los porros sin mezclar. ¿Qué pasa? El papel de váter, pues una cara la utilizamos para limpiarnos y la otra para la carta de los Reyes Magos. Pero... veure, en resum, ha estat una mala temporada que... Pots saber què fas, Jesús? Calla. Vaig per nosaltres. Jesús, estem presentant un programa i no sé si... Tu calla, home, no veus que ens hem de treure tota aquesta mala sort, aquest mal rotllo que tenim? Tu... Doncs resulta que hi ha unes diferències entre l'entrenador i la directiva del Club Natació Cardedeu... ...a causa del deteriorament de les seves instal·lacions. Després d'un primer programa molt ballable amb Hot Funk, avui us presentem una cosa més indefinible, una formació... I va, 1, 2, 3, 4, esquerra i dreta. I va, 1, 2, 3, 4, dreta i esquerra. Davant, costat, juntem. Davant, costat, juntem. L'Oriol Serra i el Jonathan Lilienfeld de l'Acadèmia Key Center. El segon equip està representat per el Xavier Sanz i el Guillem Mitjà del Col·legi... Són les 5 en punt de la matinada. El centre del poble està pràcticament desert. Només passa de tant en tant a gran velocitat algun cotxe. I un home gran que es deu acabar de llevar i vol saborejar la immensa pau que respira a aquesta hora de la nit. Ahir van caure unes quantes gotes, les suficients per fer-nos pensar en aplaçar la nostra expedició.
però finalment sembla que el temps s'aguantarà. Els primers repartidors de diari arriben cap a un quart de sis. Els primers diaris han arribat... Un d'aquests presentadors estrella és Àlex Ferrer. Ell ha presentat doncs, diverses retransmissions esportives, eleccions municipals, també el Borregos i Carquinyolis. Àlex, explica'ns una mica una experiència o aquesta experiència que ha sigut presentar programes, a més de presentar informatius i de fer notícies pel Cardedeu Informatiu. Home, doncs això dels programes sempre està bé, no? Perquè se surt una mica del més habitual, que és fer les notícies, i bé, tots els que esteu aquí, els que estem avui aquí ho sabem, no? Que això de fer programes doncs, sempre és un al·licient més, perquè és una cosa diferent, perquè entren en joc més coses, perquè normalment doncs, és en directe, amb diverses càmeres, com avui, vull dir, aquesta cosa és la que té l'adrenalina més pura, diguéssim. I explica'm una mica una anècdota que em puguis explicar d'aquests programes, de la més divertida, la que més problemes, el que més programa que més problemes et va portar. Bueno, ara recordava una, ara que has comentat això de les retransmissions esportives, que aquí també n'hem fet alguna, recordo bueno, almenys dues en especial. Bé, jo crec que n'hem fet una per esport, vam fer una d'handbol, una de bàsquet i una de futbol. I la de futbol recordo que va ser bastant sonada, perquè vam haver de desmuntar, aleshores no teníem aparells per anar pels puestos, no? Vam haver de desmuntar mitja tele, endur-nos-la al camp de futbol per explicar el partit en què el Cardedeu celebrava l'ascens de categoria. No? I vam fer una senyora retransmissió allà amb tots els aparells, totes les càmeres, i recordo que els micròfons no tenien aquesta espuma que té, que perquè ho sapigueu, això és perquè quan fa una mica de vent no se senti aquella cosa tan horrorosa. Doncs els micròfons que teníem no tenien espuma, i els hi vam posar el Joan Grífols, gran inventor, en Pau Descansi, va posar una mena de mocadors, tal qual, mocadors allà, i allò semblava com un gelat de nata, era molt curiós. I feia vent perquè de fet se'ns van volar els papers i bueno, va ser bastant... Ben característic de Televisió de Cardedeu, sí, això, sí, eh? Sí, això sí. El que més recordes normalment són les pífies, que no és que en fem moltes, però algunes fem, algunes no són atribuïbles als nostres errors humans, sinó errors tècnics, i això em fa pensar també que l'any que ve hi haurà eleccions municipals, que és el moment en què la tele treu de sota les pedres gent i recursos per aconseguir fer, jo sempre ho dic, m'atreviria a dir, el millor programa d'eleccions que es fa a la televisió local al nostre país. Jo crec, que em corregeixi algú, que el fem nosaltres, perquè tenim molta gent que fa coses increïbles, i el que sí que és cert és que quan fem aquestes campanyes electorals i tot això és moltíssima feina i per tant el marge d'error és una mica més gran i els nervis de tothom estan més a flor de pell, en especial el dels polítics. Senyors polítics, l'any que ve farem eleccions i ho farem el millor que podrem, com sempre. Estigueu tranquils, perquè també la cagarem. Molt bé, Àlex, doncs moltes gràcies i felicitats també per aquests 30 anys a tu, perquè ets una part important d'aquesta casa. Moltes gràcies. Felicitats a tots. Molt bé.